Demà és el millor dia de l'any, és Sant Jordi. Vull dir, a mi no em parlis de Nadal, el teu aniversari, l'estiu... No. Sant Jordi és una tradició catalana maquíssima, preciosa i, a més, molt interessant. I en aquest vídeo desgranarem una mica d'on ve tot això. Per aquesta raó, penso que aquest vídeo s'ha de fer en català, però no t'amoïnis si no el parles, perquè et deixaré per aquí els subtítols per si vols aprendre una miqueta. A més, en aquest vídeo, per una banda, parlaré de l'aspecte més bàsic d'aquesta tradició, per si en un cas no hi ha ningú de Catalunya i no sap què és. I, per una altra banda, si sou d'aquelles persones que celebreu Sant Jordi de tota la vida, cada any, com hauria de ser, també comentaré cosetes que potser no coneixíeu. Com, per exemple, l'explicació de l'origen de tot això, amb la qual arribarem fins a l'antic Egipte, el significat simbòlic de Sant Jordi, què té a veure la Casa Batlló amb tot això, etc. Abans de començar, vull dir que aquest Sant Jordi, per mi, serà especialment especial, perquè estaré signant el meu llibre. Aquí teniu tota la info, però si em seguiu a Instagram, vaig actualitzant aquestes cosetes per històries. A més, justament aquest dijous, el 25 d'abril, faig una altra presentació del llibre, aquest cop al Museu Banksy, així que si us va bé, us ve de gust xafardejar o el que sigui, us espero. L'entrada és totalment lliure, és gratis, però un cop s'ompli l'aforament ja no hi podrà entrar ningú, perquè ja estarà tot ple. Molt bé, dit això, comencem. La llegenda explica que fa un munt de temps a una muntanya hi vivia un drac que treia foc per la boca i a més volava, nedava, corria... Bé, una bèstia doncs molt xunga. Clar, això era un drama pel poble perquè el drac s'atipava de menjar el bestiar. Molts cavallers van intentar donar-li mort, però van acabar ells morts. Amb l'objectiu de pavaigar a la bèstia li donaven dos vens al dia, però clar, aquests vens es van acabar, aleshores van començar a donar-li vaques, es van acabar les vaques, després bous, cavalls, fins que es va acabar tot el bestiar. I van dir, solució, sacrificis humans. I així va ser, el rei va decidir que es faria com una mena de sorteig on es posarien tots els noms dels habitants a una urna, que com ens agrada a nosaltres les urnes. Una mà innocent en trauria un nom i aquest nom seria el vermutet del drac. Un dia, com qualsevol altre, estaven fent el sorteig i el nom que va sortir era de la pròpia princesa, és a dir, la filla del rei. Clar, el rei estava destrossadíssim. I com el tema de les excepcions jurídiques en tema monàrquic no és cosa d'ara, el rei va intentar fer la furla, però bueno, no podia ser. La princesa va acceptar el seu destí i va marxar al cau del drac. El drac, que a més tenia un alè fètid, la va ensumar i quan estava a punt de fer-li una queixalada, va aparèixer un cavaller valent muntant un cavall blanc, spoiler, era Sant Jordi, i va començar la lluita aferrissada contra el drac. Va enfonsar la seva llança al pit del drac fins al seu cor. El rajolinet de sang de la ferida de la bèstia va sorgir una rosa ben vermella que Sant Jordi va regalar a la princesa. I de tota aquesta llegenda és d'on surt la tradició de Sant Jordi, que se celebra el 23 d'abril, és a dir, demà, si penjo aquest vídeo quan toca, creuem els dits. Justament també coincideix amb el Dia Internacional del Llibre, que ara en parlarem. És una tradició maquíssima de Catalunya, bueno, especialment de Barcelona. Bueno, clar, és que jo només he viscut Sant Jordi a Barcelona, la que ho penso. Aleshores, és el que conec. Però bàsicament Catalunya s'omple de flors, de roses, amor, cultura, llibres, amistat... Molt guai, oi? La tradició diu que les noies hem de regalar un llibre als nois que estimem i les noies rebem una rosa amb una espiga per part d'aquests nois. Però a hores d'ara això ja s'ha desvirtuat una mica, és a dir, actualment no cal ni que siguis noia per rebre només roses, és a dir, els nois també reben roses i a més tampoc cal que sigui la teva parella. Avui dia la tradició consisteix en regalar una rosa i un llibre a les persones que estimes, és a dir, pot ser el teu germà, la teva mare, el teu pare, el teu oncle, la teva tieta, amic, amigues, companys de feina, els casialgos, el nòvio, el pituc, i etcètera. Jo me'n recordo perfectament quan era Sant Jordi i era ben petit, era un mico, que el meu pare arribava a casa de treballar amb la rosa i el llibre, que segurament era Jerónimo Stilton i el 18º viaje al reino de la fantasia, que, bueno, aquest deu ser passajero premium de Vueling mínim. Està tota l'estona puja i baixa, vull dir, pillat un BlaBlaCar. Per Jerónimo Stilton tenim el canvi climàtic avui dia. Però, bueno, la qüestió és que era un moment molt especial per mi i, a més, també, doncs, el primer any que passa Sant Jordi amb parella també és molt xulo, amb les teves amigues també és molt guai. No sé, és que m'agrada molt Sant Jordi, podria estar tota l'estona parlant d'aquesta tradició. És molt maco, perquè al final estàs regalant cultura. A més, sempre que es regala un llibre és una cosa que penses molt. Estàs una estona rumiant què li agrada, quin és el seu escriptor preferit, què t'ha agradat a tu que li pot agradar aquella persona. A més, es calcula que es venen 1 milió de llibres cada Sant Jordi a Catalunya. De fet, l'any passat vam fer 1,8 milions de llibres, que és una bogeria. I després està tot el tema de les roses, vull dir, veure un carrer ple i farcit de roses i de flors és una cosa molt maca i també és molt maco veure com la gent intenta sempre trobar un momentet lliure de la seva feina perquè tot i ser un dia molt guai, és un dia feiner, és a dir, treballem, els catalans hacen coses, i veus com la gent intenta trobar doncs, aquest momentet bàsicament per regalar una rosa a algú i fer-li feliç a aquella persona. És molt maco això. Puc plorar, però no plorarem. És un dia
d'amor en general, amor cap a la gent que estimes, que no cal que siguin parelles, també amor per la cultura, amor per la llengua, amor per la literatura, la lectura, etc. A més, clar, que tot això sigui una tradició catalana, doncs, home. A més, també, jo això no ho sabia, m'he assabentat escrivint el guió, però és una festa que es va celebrar fins i tot durant la Guerra Civil. Una de les coses més xules de veure per Sant Jordi és la Casa Batlló. Potser sóc una persona una mica imparcial, però per mi és un dels edificis més macos que existeixen o que com a mínim he vist, doncs omplen tota la façana guarnida de flors i queda així de maca. I de cop i volta tu estàs passejant per Passeig de Gràcia i t'impacta moltíssim. Tens un moment de síndrome de Stendhal, saps? Però per què parlo d'aquest edifici de Gaudí en aquest vídeo? Doncs perquè una de les interpretacions que té és que, si us fixeu, a la façana s'explica tota aquesta llegenda que us he comentat. Comencem per les columnes de la finestra principal, que simbolitzen els ossos de les persones cruspides pel drac, bàsicament. També tenim el... És que ara sona molt malament tot, però en realitat és molt maco, perquè també tenim les calaveres, que són aquests balcons. A més, per dins, el vestíbul, que també és preciós, la barana de les escales sembla com una mica una columna vertebral o la cua del drac. I a més, també tenim la cavitat toràcica. I on està el drac? Doncs bàsicament a la teulada, les seves escates es tornen trencadís, que això és molt de Gaudí, i és una de les parts més espectaculars de l'edifici. Travessant el drac tenim la llança de Sant Jordi, amb la creu, perquè no només Gaudí era molt cristià, sinó que Sant Jordi és un màrtir i un sant cristià. O potser no? Ara en parlarem. I aquella barana d'aquell últim pis és una mica, doncs, la rosa de Sant Jordi i simbolitzaria el balcó de la princesa. Però què significa tot això? És a dir, què hi ha darrere d'aquesta llegenda i d'aquesta tradició? Comencem amb el gran protagonista, que és Sant Jordi. Aquest personatge està inspirat en el sant i el màrtir amb el mateix nom, Sant Jordi. Però realment la festivitat en si no és tan religiosa, és a dir, s'ha desvirtuat una mica o s'ha folcloritzat tot aquest aspecte de la llegenda. Sant Jordi com a sant era un soldat romà de Capadòcia, que actualment és com la zona de Turquia. Tot i que la nostra llegenda situa tota aquesta història a Montblanc, a Tarragona. Un altre cop, per aquesta folclorització que ha agafat, doncs, tot el tema del sant de Sant Jordi, ha pillat aquesta història i l'ha adaptat a la seva terra i a la seva cultura i la seva tradició. Petit parèntesis, a més, a Montblanc concretament fan una fira medieval per Sant Jordi que dura quasi bé una setmana i mitja, crec que és. Que jo vull intentar anar al cap de setmana abans de Sant Jordi, és a dir, per quan veieu aquest vídeo ja hauré anat o no, això podeu descobrir al meu Instagram. Aquest Sant Jordi, abans de ser sant, com he dit, era militar i el que va passar és que es va negar a les ordres de l'emperador dels cristians. I per això el va castigar i el va martiritzar. Diuen que el van enverinar, que el van arrossegar lligat a un cavall, que li van esgarrapar la pell, etc. Però el tio no moria, tu. Finalment va acabar decapitat. I en altres versions que diuen que aquest Sant Jordi, a part de no voler perseguir els cristians, també ell mateix era cristià. Aleshores, una de les seves gestes més importants és que abans de morir va aconseguir convertir el cristianisme a la dona d'aquest emperador que després el va decapitar. I la dona, doncs, tristament també va morir d'aquesta forma. Des de llavors el van començar a berenar. Des de llavors van començar a venerar com un sant sobretot a la corona d'Aragó. I es va començar a festejar més seriosament Sant Jordi cap al 1427. El 1456, és a dir, el segle XV, les Corts Catalanes el van fer patró oficial d'aquí. Una notació d'un diari diu... Ui, és català antic. Aquest dia fons feta crida pública per la ciutat de Barcelona que la festa de Sant Jordi fos colta generalment per tothom. Una altra teoria és que se celebra Sant Jordi perquè suposadament va guiar a les tropes cristianes per aconseguir enderrocar els musulmans. Com per exemple diuen que en el cas de Pere d'Aragó va guanyar una batalla contra els àrabs quan de cop i volta va aparèixer el nostre col·lega amb el seu cabell blanc i tota aquesta història. Aleshores, hem explicat d'on ve tot això de Sant Jordi com a sant i ara falta el tema de la rosa. Doncs, a banda de sorgir de la sang del drac, també pot ser perquè a l'edat mitjana ja se celebrava la Fira dels Enamorats a Barcelona, on es regalaven flors, especialment roses, perquè la rosa justament és la rosa de l'amor més passional. Tot i que també he de dir que Sant Jordi coincideix amb la primavera, i hi ha moltíssima història encara més antigues de festes paganes també molt relacionades amb les flors perquè estan relacionades amb la primavera. A més, aquesta rosa sempre ha d'anar acompanyada d'una espiga i una senyera. La senyera per motius obvis i l'espiga en concret perquè el ram complet simbolitzaria l'amor més femení, passional, etc. amb la rosa i la fecunditat, la prosperitat i la riquesa amb l'espiga del cereal. Perquè, bueno, antigament aquesta primavera quan brotava aquesta espigueta als camps doncs significava que tot aniria bé en quant al tema de l'agricultura. Dit això, juntes simbolitzen l'arribada del bon temps, la primavera i totes aquestes coses. L'espiga també pot venir per al fet de que Sant Jordi també és un sant molt relacionat amb els pagesos. Jordi o George, hi ha teories que diuen que ve de la paraula grega Georgios, que vol dir bàsicament com agricultor o llaurador. Una altra interpretació té a veure amb el drac. Tot i que generalment se li relaciona amb tot el tema del mal i d'enderrocar el mal, que ara en parlarem, hi ha una altra teoria molt interessant que diu que justament aquest alefètid que us he comentat a la llegenda, que feia una pudor fastigosa, a vegades és descrit com un olor que et netava només en sumar-lo. Per això hi ha diferents historiadors que ho relacionen amb l'epidèmia de la pesta.
perquè justament la llegenda pren moltíssima força en el moment que tenim aquesta epidèmia i la gent que estava desguitarrada ja no sabien què més fer, s'havia mort la seva mare, la seva filla, la seva dona, el seu fill, el seu cosí, i aquest relat de Sant Jordi guanyant el drac, que era la pesta, era una mica com una espurna d'il·lusió, era com un conte una mica motivador. La relació de Sant Jordi amb el tema dels llibres, la lectura, etc., l'explicaré més endavant, però la tradició de donar flors també pot ser que vingui perquè abans era tradició donar roses a aquelles dones que assistien a les misses del dia de Sant Jordi. Així que podem veure que Sant Jordi realment té una connexió molt forta amb el cristianisme. És una tradició molt cristiana, no? Doncs no. Doncs no tant com sembla. També hi ha gent que diu que pot tenir arrels amb altres religions o altres cultures, com per exemple la romana. Especialment per les festes que feien a la Flora, que era la deessa de la primavera, de les flors, dels jardins, és a dir, era la deessa d'aquelles noies cottagecore de Pinterest. Les anomenades floreries eren unes festes anuals romanes en honor a Flora, que eren una fantasia perquè des del 28 d'abril fins al 3 de maig els carrers es farcien de flors i plantes, és a dir, les cases, els animals, les edificacions, ens encanta. Però és que abans de continuar parlant d'altres tradicions i altres religions, el cristianisme mateix no té massa clar si qui va matar el drac va ser Sant Jordi o un altre sant. Més concretament, Sant Teodor de Macià, un sant del segle IV d'Àsia Menor, que és aquí veiem a la columna de Sant Marcos de Venècia. Que mira, que jo hi vaig anar, la veritat és que em va encantar, us ho recomano moltíssim si teniu l'oportunitat d'anar-hi, però mira, no m'hi vaig fixar. Perquè vull dir, si tu veus aquesta imatge, tu dius, aquesta persona és Sant Jordi. És a dir, és la mateixa iconografia, no? Clar, aleshores hi ha una mica de confusió. I per complicar-ho tot encara més, tenim aquest fresc del segle VII que podem trobar a una església de Turquia, que insinua que la matança del drac va ser com una mica una col·labo entre els dos. Aquí veiem a Sant Jordi i a Sant Teodor matant els dos alhora a una cosa que sembla com un drac. I direu, molt bé, però estàs parlant del drac com si existissin els dracs. Què passa aquí? Doncs realment és una metàfora. Per exemple, hi ha gent que ho interpreta com la victòria de Sant Jordi, és a dir, del cristianisme o de les persones bones, valentes, etc., per sobre del mal. De fet, tota aquesta història del drac no es va afegir fins a 500 anys més tard de la mort del propi màrtir, que realment tampoc se sap ben bé si és real, si no, si està inspirat en diverses persones, o més ben dit, no se sap ben bé què és real i què no. També hi ha historiadors que diuen que Sant Jordi està inspirat o que ve del déu Sabazio, el pare celestial de la religió frígia. I un altre cop, tornant a la mitologia clàssica, també té moltíssimes similituds amb el mite del déu Perseu, quan, per exemple, mata a Medusa, pobreta meva, o quan mata el monstre marí Ceto. En aquest últim exemple hi ha moltíssimes similituds. Tenim a una princesa que es diu Andròmeda, que els seus pares l'envien a que sigui cruspida per aquesta criatura marina. Quan Perseu arriba, mata aquest animal i salva la princesa. Vull dir, que es diu el mateix. A més, tot això sembla que vingui d'una cosa encara més llunyana. Sembla que pot tenir vestigis dels egipcis. Mira, mireu aquesta imatge. Oi que sembla Sant Jordi, però amb cara d'ocell? Doncs realment és Horus, el déu egipci, que el podem reconèixer perquè... Perdó, que la llum està canviant moltíssim. Però no sé, el sol va boig. El podem reconèixer perquè té cos d'humà i cap de falcó. I lluita o mata a un cocodril que pot ser un simple cocodril, bàsicament. El déu Set, que moltes vegades se'l representa amb cos d'hipopòtam o cocodril. O Sobek, conegut per ser el déu cocodril. El més segur és que sigui Set i us explico per què. La mitologia explica que per enveja Set va assassinar a Osiris, que era el déu més top dels egipcis, i Horus, que era el fill d'Osiris, va venjar el seu pare assassinant a Set. De fet, el nom d'Horus és bastant similar, o té una arrel similar a la de Jordi. Horus es pronuncia Hor, d'allà Jorge, George, Jorg, Jordi, Giorgio, etc. Però és que fins i tot anem encara més enrere. Abans de tot això, amb els sumeris, que són del 3000 abans de Crist, tenen una llegenda d'una mena de serp, un animal molt semblant al drac, que es diu Kurg, que significa muntanya, i això ho ha relacionat amb el Mont Blanc, però això ja són coses meves, que segresta a una princesa anomenada Ereshkigal, com succeeix a la llegenda de Sant Jordi. És que és heavy, eh? La influència de tota aquesta llegenda s'ha vist també a l'art. Per una banda, tenim aquesta pintura que es va descobrir no fa molt, però això ho explicaré a TikTok, però també hi ha moltíssimes més imatges iconogràfiques de tota aquesta història. No només a Catalunya, tenim a Durero, que el va representar Donatello, Rafael, Rubens Tintoretto, Pere Nissat, Roger van der Weyden, els murals de l'Alfambra, i a Barcelona també hi ha un munt de representacions. La façana de la Gene, de la Generalitat, que és la més antiga, data del segle XV. La de la Catedral, la façana de la plaça Sant Jaume, Casa Matller, la porta de Palau de Lloctinent, a la Casa de les Punxes, que és el meu preferit, a la cantonada o al xamfrà de Rambla Catalunya amb Diagonal.
Diagonal, etc. Uah, se m'està dormint el peu, un segon. M'està donant una rampa. Vull morir. Vale, ja està marxant. Ah, no, ha tornat. Però per què m'està pujant el bessó, per favor? Què és aquesta rampa? Vaig intentar continuar per distreure'm. Moltes persones que no siguin de Catalunya, el 23 d'abril no celebren Sant Jordi, sinó que celebren el Dia del Llibre. Però per què? Per què coincideixen aquestes dates? Doncs tot va començar a 1923, quan l'escriptor, periodista, editor valencià, Vicent Clavell i Andrés va dir: escolta, i si per incentivar la lectura, el comerç, la compra del llibre, i si fem un Dia del Llibre? Com ell en aquell moment estava a Barcelona, doncs ho va promoure a la ciutat de Barcelona. A més, en aquell moment Barcelona estava amb tots els preparatius de l'exposició internacional del 1929. Aleshores anava perfecte, i van escollir el dia 7 d'octubre, que era el dia del suposat naixement de Miguel de Cervantes, per aquesta celebració. La Cambra Oficial de Barcelona registra la proposta així: Festa del Llibre Espanyol, una altra iniciativa del nostre gelós company Don Vicente Clavel. Gelós crec que es refereix aquí a no a gelosia, sinó una persona que és molt gelosa d'allò que estima i com que és molt motivada d'allò que li agrada. Crec, jo ho he interpretat d'aquesta forma. És a dir, el diccionari.cat dona diverses definicions de la paraula gelós. Per una banda hi ha tot el tema de que sent gelosia, però també hi ha un adjectiu que és que té un cel resalós per allò que estima. És a dir, està gelós del seu honor, del seu bon nom. Jo aquest adjectiu de gelós en aquesta frase l'interpreto d'aquesta forma. La qüestió: del nostre gelós company Don Vicente Clavel, dedicar un dia de cada any a celebrar la Festa del Llibre Espanyol. Aquest modèlic projecte va passar un estudi de la corresponent ponència i està pendent de decisió. Aleshores, la veritat és que va ser tot un èxit, però amb l'objectiu de que en aquest dia el clima sigués més agradable, es va canviar la data a una de la primavera. I van dir, vale, quin dia? I van escollir el 23 d'abril concretament per fer-ho coincidir amb la suposada data de defunció de dos escriptors molt importants, Miguel de Cervantes i William Shakespeare. A més, el 23 d'abril també va morir Garcilaso de la Vega, Josep Pla... Així que si ets escriptor, vés amb compte demà, perquè, no sé, cauen com mosques. Merda, que jo sóc escriptora? Bueno, aquest vídeo estarà programat i penjat, així que jo hauré mort feliç. Però realment, això de que el Miquel i el Guillem, és a dir, el Cervantes i el Shakespeare, per qui no parla català, van morir el mateix dia, el 23 d'abril, és mentida. Cervantes realment va morir el 22, però van enterrar el 23. I Shakespeare sí que va morir el dia 23, però del calendari julià, i nosaltres fem servir el calendari gregorià. Aleshores va morir realment cap al 3 de maig, més o menys. Això del calendari gregorià i julià va ser una forma de quadrar els dies. Primer Juli César va dir: què passa aquí? Va pillar un astròleg i va fer com el calendari julià, que cada any té 365 dies clavats, menys cada 4 anys que hi ha un de 366. Però aquest calendari no era prou exacte i va fer que pel segle XVI hi hagués un farrut heavy. Així que el papa Gregori XIII va agafar el calendari i el va tornar a ajustar. Però bé, finalment es va concretar el dia 23 d'abril com a dia del llibre per tot aquest tema de Cervantes i Shakespeare, i justament coincideix amb el dia que ja se celebrava Sant Jordi, és a dir, el dia del màrtir, perquè el màrtir va morir el 23 d'abril del 303. I com no eren incompatibles, doncs s'ha fet com una mena d'unió de les tradicions i és la forma que ha pres avui dia aquest dia. Aquest canvi de dates es va fer sota la dictadura de Primo de Rivera. Per això hi ha molta gent que pensa que ho va fer amb la intenció d'enterbolir o diluir aquesta tradició tan arrelada a la nostra història, a la nostra cultura, i aquesta identitat catalana de Sant Jordi no concordava amb les idees de la seva dictadura. A més, a partir d'aquesta tradició o esdeveniment que es va començar a Catalunya, el 1995 la UNESCO va declarar el 23 d'abril com a Dia Mundial del Llibre i del Dret d'Autor. Així que res, no us vull entretindre més, vull que celebreu Sant Jordi, que demà us ho passeu molt bé, gaudiu moltíssim. Abans d'acabar, dic que em podeu seguir per TikTok, Instagram, que sempre estic fent cosetes d'aquestes de forma quasi diària. També tinc un podcast que es diu No te l'havies preguntado, que està a Podimo, i per si de cas no teniu perfil a la plataforma, jo us deixo un enllaç amb 30 dies gratis. A mi, de debò, que m'encanta Podimo. M'acompanya al tren, al cotxe, fent ordres, cuinant. A mi m'agrada molt, de debò, no ho dic per dir. De debò que m'agrada molt, i si no, no ho diria. I també, si voleu saber més a Fred Històric, teniu un llibre ple de cosetes d'aquestes. No us podeu queixar. I res, que feliç Sant Jordi. Adéu, un petonet.